La força de la ficció audiovisual ens ha posat en escena la figura d'un altre català universal. No sé si a ell li agradaria aquest qualificatiu, però el que és cert és que la seva missió i entrega ho és, pel que fa al compromís personal en la defensa dels drets humans. Hem conegut a Pere Casaldàliga de ben a prop, una persona que ha dedicat la seva vida a l'evangelització en terra hostil. Un claretià de soca-rel que ha interpretat el sentit de la paraula de Déu de forma pràctica i directa, amb totes les adversitats d'una societat injusta. Casaldàliga no és un bisbe més. Ell és el bisbe que ha sabut entendre la verdadera missió pastoral, una opció a risc de la seva vida, una vida entregada als que no tenen res a perdre i molt a guanyar gràcies al bisbe d'excepció que ell els hi fa costat. Benvinguts a Camí de Vida. El Centre de Pastoral Litúrgica ha editat una biografia sobre Sant Narcís, del periodista i company nostre Àngel Rodríguez. Benvingut, Àngel. Gràcies, Carles. Autor d'aquesta biografia, m'atreveixo a preguntar, és necessària una altra biografia de Sant Narcís? Per què? Sí, jo crec que sí. Feia molt de temps ja que no es treia una nova versió sobre la biografia de Sant Narcís. Amb totes les noves tecnologies crec que feia falta buscar nova informació, que per exemple el fet de poder connectar-se a través d'internet n'ha facilitat, i també d'actualitzar una mica les dades que estarien fins ara. No? Parles del contingut. Mira, el contingut de Sant Narcís, doncs primer parlo una mica de la possible biografia de Sant Narcís. Esclar, ens hem de basar que hi ha molta tradició sobre Sant Narcís, no? Si va néixer a Girona, si va néixer a altres llocs, també es diu que va néixer a Portugal, si va néixer doncs, a l'actual Suècia o si va néixer a Palestina. Després, per exemple, parlar de tota la tradició que ha envoltat de les llegendes de Sant Narcís, de Sant Àfra, que la va convertir. Recordem que Sant Àfra doncs, era una prostituta, que Sant Narcís la va convertir a la santedat. Després també la llegenda de les mosques i altres tradicions que la ciutat de Girona l'ha tingut. No dona, dona molt de sí, perquè no només a Girona ha estat invocat Sant Narcís, sinó també a la resta d'Europa i del món. Quines curiositats podries destacar? Mira, jo n'he apuntat unes quantes. Per exemple, Sant Narcís té un poble dedicat al Quebec, al Canadà. És curiós que, per exemple, a la província de Girona i també a l'estat espanyol no hi ha cap poble dedicat a Sant Narcís, com per exemple sí, Sant Feliu, que era l'antic patró de Girona que va ser substituït a partir del segle XI per Sant Narcís. No? Sí. Si ens posem a comptar, doncs hi ha molts de pobles dedicats a Sant Feliu, Sant Feliu de Guíxols, per exemple, Sant Feliu de Pallerols, doncs no hi ha cap poble dedicat a Sant Narcís. En canvi, al Quebec n'hi ha un que és Sant Narcís de Rimouski, que va ser fundat l'any 1922. També que un grup de catalans, que, de gironins, en aquest cas, que varen anar a viure a Menorca, doncs varen dedicar un poble que es diu Es Mercadal. I va ser l'any 1287, un barri molt conegut a Girona que es diu El Mercadal. No? També que hi ha altres zones on hi ha presència de la devoció a Sant Narcís. A Tarragona, a la catedral de Tarragona, hi ha una pintura mural en el cor de la catedral dedicat a Sant Narcís. A València també havia tingut molta tradició. En el segle XIV es feien misses a la catedral, hi ha un retaule dedicat del segle XV, tenia una confraria. A Santa Maria del Mar també hi havia una capella lateral dedicada a Sant Narcís, hi havia una imatge de plata que va ser fosa durant l'assetjament dels francesos. També, curiosament, és el patró d'un poble de les Filipines, un poble que es diu la Consolación. També a l'illa de Sardenya té una església dedicada en el poble que es diu Suni. A la catedral d'Alguer, a l'illa de Sardenya, té una capella lateral dedicada. A l'Alguer, per exemple, era el patró dels cultivadors de blat, el tenien com a patró, i a Augsburg, a Alemanya, el tenien com a patró els sastres ja en el segle XV. Per tant, estem parlant d'un patronatge important. Dius aquí una dada curiosa, diu el llibre, estava mirant mentre comentava les anècdotes, diu l'any 1287 una colla de gironins van instal·lar-se al peu de la muntanya de Toro a Menorca i van fundar un poble amb un nom ben gironí.
Mercadal. Els Mercadal, sí. Va ser dedicat a Sant Narcís fins al 1431, que va ser substituït per Sant Martí. Però jo vaig estar parlant amb el rector d'aquesta parròquia i em va dir que ara tornaran a posar una imatge de Sant Narcís. Que la teníem fins ara, no? Molt bé. Escolta, la llegenda de les mosques, en quatre paraules, sí. De què va? Perquè potser encara algú no sap exactament de què va. Bé, la llegenda de les mosques és de l'any 1285, no és del setge francès del 1808, com alguns poden pensar, sinó que és ja molt més antic, del 1285. És com ho pensa l'altre, lo de la batalla del francès. Eh? Exacte. Doncs el 1285 és molt curiós perquè sempre s'ha dit que la tradició és que les mosques van sortir del taüt de Sant Narcís de la capella de Sant Feliu, sí. Però no és veritat. La versió original, el primer text, que és de Bernat d'Esclot, escrit a 3 anys després del setge, en el 1288, el text original parla que Déu va enviar mosques i tàbecs. Per tant, no és Sant Narcís, sinó que és Déu, que possiblement fos per l'intercessió de Sant Narcís, és una altra història, però no sortien del taüt. I després, hi ha la llegenda que va fer famosa Bartomeu Dineo Castro el 1293, que un pobre home va veure com els francesos agafaven el cos de Sant Narcís del taüt, el tiraven a fora al carrer i el van profanar. Llavors aquest pobre home el va agafar, se'l va endur a casa seva, el va posar en un taüt de fusta i l'endemà d'allà van sortir mosques, i del taüt de les mosques de Sant Narcís, no? La llegenda que ha fet famosa de que era del taüt a dins de la basílica. Exacte. De Sant Fèlix, doncs possiblement sigui en la veu popular que l'ha fet famosa, i Bernat Boades, que no és més que un personatge escrit per Roig i Gelpí molt més anys més tard, va ser de les seves cròniques dels fets d'armes de Catalunya, que parla de que sortien del taüt de Sant Narcís a la basílica de Sant Feliu. El podem trobar a la llibreria diocesana de Casa Carles, entre altres llocs, sí, es pot trobar. Diu Sant Narcís, el sant de les mosques, un bisbe màrtir, patró i protector de la ciutat de Girona. Variants, Sisset. Exacte. Narcisa, Sisa, Siseta. Si em deixes dir, Sant Narcís també ha estat invocat al llarg de la història, no només pels que pateixen de dolor d'oïda, sinó també pels aiguats, pels atacs de feridura, per la coixesa, per la febre, per l'hèrnia, per el mal d'ossos, la sequera i els terratrèmols. Valga'm Déu, dona molt de sí, Sant Narcís. Dona molt de sí. Gràcies per haver-nos visitat. Èxit amb el llibre, i vostès ja ho saben, a la Llibreria Diocesana poden trobar aquesta nova biografia sobre Sant Narcís. Hola, tot seguit les novetats de la diòcesi. El seminarista Pere Narbon ja és diaca. El bisbe Francesc el va ordenar el passat diumenge 23 de març a la catedral, amb l'acompanyament de preveres diocesans, preveres amics vinguts del Col·legi Espanyol de Roma, diaques, familiars i amics. Tant abans de l'ordenació com en l'homilia, el bisbe Francesc va fer la referència al sentit que té per a l'Església el ministeri diaconal. El diaca, va dir, ha d'estar al servei de tothom, especialment dels més necessitats. El diaconat és servei. Acabada la celebració, els assistents van poder compartir una estona amb mossèn Pere Narbon al claustre de la catedral. El dissabte 15 de març va tenir lloc al Santuari de la Mare de Déu de la Salut de Terrades una trobada familiar de la catequesi organitzada per l'Arxiprestat de l'Alt Empordà Interior. Hi van ser convocades les famílies de les parròquies que tenen infants a la catequesi d'iniciació cristiana i primera comunió. El lema de la trobada va ser «Bons amics amb Jesús» i va comptar amb una participació de més de 90 infants i molts dels seus pares i catequistes. Durant la jornada es va fer una gincama per a petits i grans i paral·lelament un espai de diàleg per a adults, una mostra de material bíblic infantil. I tot seguit es va cloure la matinal amb una dinàmica de la celebració de la paraula a l'església del santuari. El Seminari de Girona va acollir divendres 21 de març tots aquells joves que van voler participar en un capvespre de portes obertes organitzat pel nostre seminari diocesà. Un centenar de joves, entre grups de confirmació i postconfirmació, van participar de la trobada, de la pregària i del coneixement de les diferents instal·lacions. Aquest curs, el Seminari Diocesà de Girona, compta amb 7 seminaristes. Un estudia a Roma, 3 són al Seminari Major Interdiocesà de Barcelona i els altres 3 estudien al Seminari Diocesà de Girona.
La Delegació Episcopal del Trànsit del nostre bisbat va organitzar el dissabte 22 de març la peregrinació Motard a Montserrat. Van comptar amb una benedicció per part del bisbe Francesc, que es va traslladar al punt de sortida davant la parròquia de Sant Josep de Girona. Després de la benedicció i de l'ofrena floral, els participants van sortir cap a Montserrat, on van compartir les celebracions conventuals i un dinar de germanor. El 14 de març, als locals de la parròquia de Sant Cugat de Sal, va tenir lloc la celebració de la trobada diocesana de la Pastoral Obrera amb una conferència-col·loqui a càrrec de l'economista Josep Vicenç Lleres sobre l'economia del bé comú per capgirar l'actual model econòmic en crisi, amb la participació d'una cinquantena de persones. El conferenciant va exposar el model econòmic alternatiu iniciat per l'austríac Christian Felber, basat en la dignitat humana, la solidaritat, la sostenibilitat ecològica i la justícia social. Segons Vicenç, l'objectiu és clar: posar fre al desequilibri social i passar de l'economia especulativa, que genera desigualtat i destrucció del medi ambient, a l'economia del bé comú i la cooperació. El dijous 13 de març ens va deixar mossèn Antoni Vinyes i Tarrés, jubilat des del 2010 a la residència Bisbe Sivilla de Girona. Mossèn Vinyes va néixer a Girona el gener del 1932 i va ser ordenat el juliol del 1956. Va exercir el ministeri sacerdotal, primer com a vicari d'Arbúcies. Entre de moltes responsabilitats a l'exterior, va ser missioner a Bogotà, Colòmbia. També va dur a terme diferents tasques a Guatemala, va ser vicari de la parròquia de Nova York, rector a San Isidro, el general, a Costa Rica, i assessor de pastoral familiar a San Pedro Sula, a Hondures. Pel que fa a la nostra diòcesi, d'entre d'altres ministeris, va ser rector de Port de la Selva, Sant Miquel de Fluvià i Sant Mori, i capellà de les religioses i esclaves del Santíssim Sagrament i de l'Immaculada a Girona. Això ha estat tot per avui. Ens retrobem la propera setmana. Aquests dies, en la Quaresma, se'ns presenta també aquest dilema de les coses que hem de canviar, però sobretot les coses que hem de veure d'una manera diferent. Jesús ens demana que obrim els ulls a la realitat nova, o una realitat de misericòrdia, que ens ha recordat el Papa Francesc. Ser misericordiós vol dir acostar-nos a la vida de les persones, entendre aquesta vida que viuen, la seva realitat, fer companyia, acostar-nos a ells. Veure la vida, les persones, amb una mirada nova, amb una mirada de tendresa, amb la mirada de Jesús, amb la mirada de Déu. El voluntariat és una cosa o un fet molt present habitualment. Per això avui està aquí nosaltres en Pau. Benvingut, Pau. Bon dia, Anna. En Pau, doncs, és voluntari i participa a la Frater. Què és això de la Frater, Pau? Mira, Anna, la Frater és la fraternitat cristiana de persones amb discapacitat. És una associació que aquí a Girona ja fa molts anys que hi és. I el seu principal objectiu és ajudar a les persones que tenen alguna algun problema. Un problema allà, com sigui físic, com més, llavors també psíquic, per exemple. I això, i es van fent diverses activitats per tal de poder ajuntar-nos. I no pas, o sigui, quan es fan les colònies, no s'intenta pas que sigui com una activitat per anar-los a ajudar. O sigui, s'intenta que no es diferenciï el voluntari de la persona amb el problema, com ja he dit abans, físic o psíquic. I això personalment crec que és molt positiu, perquè es respira un aire familiar. Per tant, la fraternitat sou una família? Som una família, correcte. Tu, Pau, quin paper jugues en aquesta família? Jugo un paper secundari, personalment crec, perquè fa poc qui sóc, però la suma d'aquests papers secundaris ajuden a que la fraternitat pugui tirar endavant. Per tant, crec que és positiu, encara que siguis tan en segon terme, però és així com es tira endavant aquesta associació. I com va ser que un dia tu vas decidir que volies participar d'aquest voluntariat? Va ser un amic teu, potser?
Sí, mira, us explico. Aquest estiu vaig anar amb l'Hospitalitat de Lourdes, que era finals de juny, ja vam anar a Lourdes, i era més o menys aquest ambient, no? Aquest ambient molt de... Bueno, era simplement el mateix, però transportant-nos al Pirineu francès i fent-ho allà. I allà vaig conèixer gent que hi estava posada, la Frater, i ja vaig sortir molt i molt satisfet. I abans de Nadal, entre el novembre i desembre, tenia com aquesta necessitat de fer alguna cosa més, no? Perquè veia que podia portar el meu granet de sorra, també. I llavors coneixia allà gent de vista o amics dels meus germans que hi estaven posats, i va ser simplement contactar amb ells, demanar informació, i aquest Nadal, el del 2013-2014, ja vaig començar. Van ser unes petites colònies, també feien el cap d'any junts, i em vaig estrenar i vaig sortir molt satisfet, eh? Quants voluntaris sou aquí a la Frater de Girona? Més o menys, de la Frater aquí a Girona serien uns 10-15. El que passa és que hi ha molta gent que ve de fora de Girona. Tinc un amic, per exemple, que ens portem molt bé, que ell és del Maresme. Tot i que no sigui província, a la que pot, es desplaça i també porta el seu granet de sorra. Per tant, ja et dic, no hi ha escala... Des de Girona Centre no és que hi hagi molta gent, però tot el que és... D'arreu del Bisbat, eh? D'arreu del Bisbat també hi ha diferents individus que van vinguent, també. I aquesta família de voluntaris i gent que ajudeu, que és això, no? Que vol ser ajudat, però no vol que... És a dir, d'alguna manera no vol sentir-se que és ajudat, també, no? Per això esteu construint una família, has dit. Sí. Quines activitats porteu a terme? Per exemple, a les colònies, en aquest Nadal... primerament la que em ve més al cap, doncs es feien tot el que és excursions. Clar, també, perdoneu, abans que segueixi, heu de pensar que són gent que físicament els costa molt desplaçar-los. Han d'anar amb cadira de rodes, has de vigilar que estiguin... Clar, perquè, per exemple, n'hi ha un que ara m'ha vingut, que pobre, no es pot moure, quasi. No, només té la capacitat de moure tot el que és la part del cap, i a la que està incòmodo t'ho demana, sisplau, em podries, i tu doncs amb humilitat i veient el seu problema doncs l'intentes ajudar i el col·loques bé. Per tant, no és pas tan fàcil com emportar-te'ls. Pensa que per cada persona hi ha d'haver-hi un voluntari capaç d'acompanyar-lo amb la cadira de rodes, en aquest cas. Doncs es fan, bueno, excursions no, perdoneu, es van a fer una passejada, per exemple. Dintre la mateixa casa de colònies van fer un bingo. S'intenta això, fer coses molt dinàmiques en què tothom s'ho passi bé, i cap al vespre es va a un bar on hi ha un bar, prenem alguna cosa. Activitats de lleure com tots els joves fem, com tots els joves, com si fossin persones normals, que ho són, de persones clar normals. Que sí, clar que sí. Jo personalment veig que una finalitat de la Frater és trencar com aquest estereotip de que són diferents que la resta de la gent. I s'intenta això, s'intenta doncs deixar de banda aquest problema que tenen i portar bé amb una relació de tu a tu, com si no hi hagués cap problema entre mig. Jo personalment... Trencar barreres, doncs. I crec que és molt positiu. Així, Pau, tal com expliques tu la teva experiència, com animaries els joves que ens puguin estar escoltant i mirant, veient-nos, com els animaries a que s'apuntessin a venir a fer de voluntaris a la Frater i formar part d'aquesta família? A veure, això, primerament, jo crec que és algo molt lliure, perquè això hi ha gent que li pot agradar, com és el meu cas, però gent que no és el seu estil de vida, perquè trobar-se amb aquest... amb aquesta gent, amb aquestes circumstàncies, no el fa... no s'hi sent còmode. Ha de ser dur, també. Clar, clar. Però llavors, dit això, la gent que creu i que nota que sí, que pot aportar el seu granet de sorra, doncs jo personalment els animes a venir. Els animo. Els hi diem que mirin aquesta pàgina web i que s'apuntin, que us escriguin si volen venir els joves. I tant, només faltaria. I llavors recordar, ara aquí ve la part de propaganda, que de l'1 al 15 d'agost hi ha les famoses colònies
que allà hi passa tothom, passen els 10 de Girona i els que han dit anteriorment que estan a les afores. I jo personalment encara no hi he anat, perquè et dic, fa mig any que hi vaig. Però aquest estiu aniràs. Aquest estiu no fallaré. Doncs convidem amics nostres convidem-los a que s'apuntin per aquest estiu. Fem-ho així? Faltaria, Pep. Vinga. Fins al proper, amics. Vagi molt bé. I gràcies, Pau. A vosaltres. Aquests dies també s'ha renovat la Junta de l'Hospitalitat de la Mare Déu de Lourdes, de la nostra diòcesi de Girona. Aquests dies també ja s'està començant a parlar de la peregrinació diocesana a Lourdes, que serà, si Déu plau, a finals del mes de juny. Per tots aquests esdeveniments, hem cregut oportú avui que també ens acompanyi el senyor Jaume Torrent com a president de l'Hospitalitat. Benvingut, Jaume, també. Gràcies. Primer de tot, enhorabona d'aquesta nova reelecció del segon mandat a l'Hospitalitat. No? Llavors, com s'han realitzat una mica aquestes eleccions? Bé, els estatuts de l'Hospitalitat ens marca que cada 4 anys doncs, s'han de reelegir els càrrecs, la junta que formem l'Hospitalitat. Havien passat els 4 anys, són 4 peregrinacions, 4 anys, 4 peregrinacions, i bueno, doncs tocava renovar els càrrecs. La veritat és que no hi ha hagut cap més candidat, i ha sigut fàcil. Qui ha votat? Qui pot votar-hi aquesta junta o sí, aquests càrrecs? L'Hospitalitat de la Mare de Lourdes està formada pels membres titulars, membres titulars que són les persones que han vingut 5 anys seguides a fer el servei en el peregrinatge d'acompanyar els malalts. Aquests 5 anys, aquests membres titulars, segons els estatuts actuals, quan deixen de venir 3 anys seguits, dintre dels 8 últims, perden aquest dret a votar. És un tema que tenim pendent de renovar, perquè ens sap molt greu que gent que ha vingut 25, 30 anys, que per enfermetat, per moltes circumstàncies, ha de deixar de venir, que han format part de l'Hospitalitat, que han sigut fundadors de l'Hospitalitat, doncs perdin per força major el dret a votar. I és una assignatura que tenim pendent. De moment som 386 titulars, persones que teníem el dret a vot, i són els que han votat. Molt bé. I ara entrem una mica al tema també, penso, important. Aquests dies esteu fent ja coses i treballant, no només preparant la peregrinació, si Déu plau, a finals de juny, doncs, a Lourdes, sinó també animant durant l'any altres activitats. No? Quines són una mica les activitats ara que heu fet i esteu preveient també en aquest marc? Sí, el nostre inici de curs, diguéssim, que és la Mare Déu de Lourdes, l'11 de febrer, i és quan comencem el curs de la peregrinació. Les jornades, ara hem tingut les jornades el cap de setmana passada, les jornades formatives, 5ena jornades formatives, són unes jornades que hem arrencat per formar els nostres voluntaris, els nostres hospitalaris en la tasca de Lourdes i sobretot també en la tasca de cuidar i acompanyar els malalts durant tot l'any a casa, als hospitals, en els voluntariats que tots més o menys tenim. Això és molt important, això que he dit, acompanyar tot l'any, perquè moltes vegades es dona la sensació que només l'hospitalitat és fer i preparar aquella sortida, aquella anada a Lourdes. En canvi, penso que l'hospitalitat fa moltes altres tasques en servei durant l'any. No? També és important tot això. No? La finalitat de l'hospitalitat és organitzar la peregrinació al santuari francès, però evidentment l'esperit i el que ens ensenya la vivència de Lourdes ens mou a que durant tot l'any fem la tasca que va encomanar la Verge Bernadette. Acompanyar i estar amb els malalts. I ara hi ha també aquest proper cap de setmana, aquest hi haurà l'aplec. Cap de setmana tenim l'aplec, és una altra activitat que fa 3 anys que hem iniciat. Ens quedava una mica separada el 12 d'octubre famós, on es commemora la festa del Brancadier i l'infermera, on nombrem els membres titulars i auxiliars, i teníem abans de la peregrinació, trobàvem a faltar una festa més popular, i d'aquí el nom, l'altre és la festa, i ara fem l'aplec, una festa molt popular, que enguany doncs, l'organitza la delegació de Santa Coloma de Farners. Per tant, és una festa doncs, que vol ser una mica ja la posada en marxa del que és la peregrinació, també ho reconec, no? Escalfar motors, trobar-te amb tota la gent que anem a Lourdes i començar a animar la peregrinació en si.
potser ja tindrem, esperem que ja tinguem el tríptic, ja tinguem doncs, bueno, tot el material escrit per poder presentar i una mica doncs, també és el fet de trobar-nos i intercanviar experiències i retrobar amb les amistats. Sí, moltes vegades durant l'any es costa una mica. Sí, el bisbat és molt llarg. És molt llarg. Sí. De Port Llaurenys hi ha molta distància. Hi ha molta distància i tot i que anem fent trobades i la gent es va trobant, es truquen, però bueno, una mica una festa de tots plegats doncs no la tenim. A més, una festa doncs, amb una eucaristia presidida pel senyor bisbe que sempre agrada sí, trobar. Sí, acompanya i trobar. I pel mes de maig també tenim aquest cantada de corals. Sí, dintre de la crisi que tots patim, l'any passat vam començar a fer aquest concert solidari de corals a la Basílica de Sant Fèlix, sí. Sant Feliu, i bueno, aquest any doncs repetim, crec que va ser un èxit, no només per les ajudes, pels donatius que vam recollir, sinó també perquè es donem a conèixer l'hospitalitat de Lourdes fora del context de què portem malalts a Lourdes. No portem malalts a Lourdes, ens acompanyem mútuament a Lourdes, però potser dintre se'ns coneix com els que portem malalts a Lourdes, que no és la paraula que ens agrada més, sinó acompanyant-nos mútuament. Exactament. I veure's al final de juny, si de plau, doncs hi ha la peregrinació, no? Sí. Quines novetats hi haurà aquest any, Joan? Si és que n'hi ha algunes, no sé. Vam dir, no, també? No, bueno, aquest any hem retreçat una mica les dates. Normalment doncs, anem 23, 24 de juny. Aquest any les dates són del 28 de juny al 2 de juliol, o sigui, canviem de mes, potser és el que ens hem retreçat una mica per diferents circumstàncies, però no hi haurà cap més variació. Una important, potser, que és que nosaltres sempre anem amb els malalts a l'Aquell, l'Aquell és l'hospital que hi ha dintre del recinte de Lourdes. Aquest any, per problemes de dates, de concentracions externes a les que són les peregrinacions, hem tingut que buscar un altre hospital, un altre Aquell, que és el Salus, que perteneix no a l'hospitalitat, a l'hospitalitat francesa, sinó que pertany a Unitalsi. Un moviment italià, prou important a Itàlia, una gran organització on va poder construir el seu propi hospital i aquest any doncs, anem allà. I una mica quan s'obren les inscripcions, perquè esclar, per anar-hi ja estem escalfant motors, per tant vol dir que la gent també que es pugui animar i a participar-hi també. No? Les inscripcions es comencen el 8 de maig, i es tancaran el 30 de maig. O sigui, és tot el mes de maig, pràcticament, que fem les inscripcions. Les inscripcions es fan a través de les delegacions, que són 33 delegacions dintre de tot el bisbat, i també a les oficines, el bisbe Cartanyà, que són el dijous, divendres de 5 a 8, i els divendres de 5 a 8, i els dijous i els divendres de 6 a 8. Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies, Jaume, doncs, per haver compartit aquesta estona amb nosaltres, per haver presentat també tots els actes, una mica de l'hospitalitat, no només l'anada a Lourdes a final de juny, sinó també aquest seguiment, aquest contacte, aquest trobar-se festiu de tots aquests brancadiers i infermeres de l'hospitalitat. Gràcies a vosaltres per convidar-nos i donar-nos l'oportunitat de donar a conèixer l'hospitalitat a través del vostre programa. Molt bé, doncs. I a tots vostès, si Déu plau, ens tornem a trobar al proper programa. Aquest dimecres, dia 2 d'abril, tindrà lloc a Bescanó la trobada diocesana de vida creixent a partir de les 10 del matí. A més dels diversos actes de la jornada, cal fer esment que a 1:45 del migdia hi haurà la celebració de la missa que serà presidida pel nostre bisbe Francesc. Aquesta setmana, el curs Arquitectura i l'Art del Sagrat, que organitza el Centre Cristià dels Universitaris i el Safor, visitarà el monestir de Sant Daniel de Girona, on Carme Panella, llicenciada en Història, i Assumpció Piferrer, priora del monestir, ens parlaran de El monestir de Sant Daniel, 1000 anys d'història. En aquest temps de Quaresma, les parròquies de la ciutat de Figueres organitzen una vetlla de pregària a l'estil de Tiazé, amb el lema Quaresma, la joia de creure.
La vetlla es farà des d'un quart de nou fins a les 10 del vespre, a la capella de les religioses de Sant Josep de Figueres. Dins els marcs de l'exposició, que aquests dies es pot veure a la Casa de Cultura de Girona, sobre el tapís de la creació, aquest dijous, dia 3, tindrà lloc una taula rodona sobre el projecte de recuperació del tresor lletrístic del tapís de la creació. L'acte començarà a 6:45 de la tarda a l'Auditori Viader i hi participaran mossèn Jaume Julià, president i degà del capítol de la catedral, Jesús de l'Oio, degà del Col·legi Oficial de Disseny Gràfic de Catalunya, Cristina Simón i Cristina Flórez, investigadores i desenvolupadores del projecte Les Lletres del Tapís, Enric Huguet, dissenyador, i Manuel Castiñerías, professor d'art medieval de la Universitat Autònoma de Barcelona. L'acte el clourà el bisbe de Girona. El diumenge dia 6 d'abril tindrà lloc el 9è concert de música sacra a la parròquia de Palau Sa Costa de Girona. Actuaran la Coral Sant Miquel, Coral Retorn Planenc, Capella de Música de la Catedral i el conjunt orquestral Ensemble Empordà. El concert començarà a les 7 de la tarda. L'aplec d'enguany de l'Hospitalitat de la Mare Déu de Lourdes del Bisbat de Girona es celebrarà a Santa Coloma de Farners el diumenge 6 d'abril a les 12 del migdia. Hi haurà la missa a la parròquia de Santa Coloma de Farners presidida per mossèn Ramon Alventosa. Tot seguit està prevista una cercavila des de l'església fins al pavelló municipal. A 3:45 de la tarda hi haurà el dinar de germanor al pavelló municipal.